Estem aquí al quiosc amb el grup Boxets, grup fundat el 1995 i després d'11 anys ens tindrem aquí el 8 de juliol al quiosc. Bueno, a veure, bàsicament, clar, si som del 95 vol dir que els inicis érem bastant joves, tots plegats, i al principi era un grup, el típic, sense moltes pretensions, tocar una mica entre els amics. De seguida vam voler fer temes propis i això va portar a un cert treball que el 2003 és una mica quan va ser el punt de partida a nivell discogràfic, vam fer el primer disc i a partir d'aquí hem anat fent. Per nosaltres era un somni gravar el disc i aquest senyor va veure d'una altra manera, que és el nostre productor musical. Ell es dedica a la música professionalment, per dir-ho d'alguna manera, i va ser una mica el nostre mentor en aquest aspecte de guiar-nos en tot aquest procés de fer un disc que no és fàcil. El que és un primer disc és una miqueta una presentació del grup, encara està buscant-se amb ell mateix i són diversos estils en un mateix CD i mica en mica es van ajuntant. De fet, el disc es diu Quimera el disc una mica perquè vam arribar a la conclusió que era una quimera aquell disc, o sigui que podíem trobar cançons des de rock dur fins a cançons de pop rock, no? I vam dir, bueno, això com es casa? Doncs és una quimera. En surten cançons que són més contundents, que són més de rock dur, rock canyero, altres cançons que són més pop rock, amb alguna incursió al blues o al funky, una mica el que ens surt. Però genèricament nosaltres diem que fem rock. Clar, soc d'aquí i em fa il·lusió, el primer que més il·lusió em fa és tocar a casa, evidentment, perquè estem al Pallars i és casa meva perquè jo porto molts anys a Barcelona, però no he deixat mai de fer vida aquí dalt. I l'altra cosa que fa il·lusió és un espai com el quiosc, no? Que és molt maco, és màgic, no? O sigui, la perspectiva que hi ha des d'aquí, de lo que són les muntanyes, de lo que és l'embassament, dona gust. De fet, jo he estat aquí tocant fa un parell d'anys, em sembla que va ser, i de tots els concerts que he fet, que per sort n'he fet molts, doncs aquest és un dels que saps que te'n recordaràs sempre, no? Llavors, clar, moltes ganes de tocar aquí. Dels 4 discos que portem, els 3 primers hem tocat en format elèctric i ara aquest quart disc el que volíem fer era una recopilació dels temes que hem cregut més importants i passar-los a format acústic. Llavors ens ha costat perquè hem hagut de canviar totalment d'estil, hem canviat d'instruments també, hem hagut d'aprendre a tocar una mica de nou i bàsicament és això. Seguim fent rock, però ara fem rock acústic. En aquest disc ho fem rock acústic, és a dir, una formació de rock, té bateria, té 2 guitarres, té baix, té teclats, o sigui, hi ha una formació completa però en format acústic. S'han reversionat. Clar, això és el que anava a explicar jo una mica. Però sense perdre l'essència de Boxets, perquè el que no volíem tampoc és dir, ara aquest grup ja no fa rock. No, fa rock, el que passa és que d'una altra manera, clar, més tranquil·let, amb guitarres acústiques, però també la contundència també apareix, el moviment també apareix, no? L'energia també. L'energia també. Ha sigut una miqueta com tornar a fer les cançons, no? Exacte. O sigui, el format acústic no és, deia el Jordi, que hem hagut d'aprendre a tocar els instruments acústics, però va més enllà. O sigui, el que és la producció musical, el que són els arreglos, que es diu, no? Doncs han canviat. Bé, doncs gràcies i us esperem a tots el 8 de juliol aquí al quiosc.